Tot el que no trobaren. El centre de Mallorca. Ara, aquesta vegada jo crec que el trobarem. Vinga, crec que el trobarem. Molt bé, Toni. Proves. Bé, ja. Pasta. Ja fan que sí. Bueno, jo molt bé. Això que és això és un llevament. Jo crec que serà una mossana. Ja mossana més a Llorer. Sí. Segurament com és aquest pou. No se veu el fons, que no tinguis una pedra.
Un poco de ya. Elettricità. Quase que era això és una putada de dos fotògrafs, perquè m'ho faré una foto. Ja, espens. Ara que es foto molt ben fet, no? Sí, Aquí me farò lluir. guarda pintar. On és el magnetisme, Toni? No vols? No es pot disparar. No estic ferrat també. Si ha de fer... Joan, vol fer una foto? Sí, ara. No poden seure per terra. Que se seguin els joves. Magnetisme. Aquest home que s'ha mort, però no li pot dir què. És com meu. Queda de Pinema. De Pinema. Era de Pinema. Deixa-ho, Pol, no?